Anna, aquí us faré ara una miqueta com un tour per aquí, pel centre, perquè veieu com tenim distribuïdes les coses i tot això. Ara ens en entrem aquí, cap al passadís, on estan una miqueta les classes, i per aquí tenim les oficines on estan treballant els nostres educadors, que ho podeu veure. I aquí tenim una miqueta de records, que són fotografies i tot això. Tenim els calendaris amb els aniversaris, les perxes amb la nova dels nens amb els seus noms i tot això. Aquí tenim més records de quan érem petits i que em sembla molt bonic. Aquí ens adentrem en la classe dels nens petitons, que com veieu, estan molt decorada. Tenim l'última sala, la més gran, que aquí en els nostres horaris fem diverses activitats. Pintem, parlem, també llegim, escrivim molt, fem deures, bastant recerca sobre sortides que hi ha després de l'ESO i tot això. Em dic Maisa, 16 anys. Yo me llamo Haris, 17. Me llamo Román Pri, tengo 16 años. Nor, 8 a 9. Tafa, 8. Ari, 10. Emmanuel, 9. I Gaitor, tinc 30 anys i sóc educador social des de l'any 2019. En el casal porto més de 10 anys, però més així. Más o menos 7 o 6. Llevo 4 años. Crec que 5 anys. No ho sé, 3 anys. Des dels 4 anys. Porto des del 2021 treballant a la Fundació Pere Tarrés. Jo faré el batxiller científic perquè em vull dedicar a fer medicina. Quiero trabajar en aeropuerto, de azafato. Me quiero dedicar a ser policía. Gimnasta, policía, bomber. Jo, futbolista professional. Jo vaig fer el grau superior d'educació infantil i durant les pràctiques vaig veure que no era el meu i que potser m'agradava més una assignatura en concret, que era com de treball en famílies. I a partir d'aquí vaig descobrir la carrera d'educador social i em vaig llançar a fer-la. Excursions. Ja dibuixar. Anar a la piscina. Aquí del casal és una miqueta la confiança que tenim en el grup. Jugar, estar con los compañeros, con los educadores y eso. Venir aquí, pasar el tiempo y estar con los monitores. El que més m'agrada potser el vincle que agafes amb cadascun d'ells. Veure com l'evolució des del primer curs fins al segon o al tercer, penso que és un moment molt maco i el que més m'agrada. Aquí he après moltes coses, tant la confiança que agafes amb ells, que pots explicar-los qualsevol cosa, sabent que sempre seran ahí per tu i per ajudar-te. He après molt. Des que estic treballant aquí, jo no tenia ni idea de treballar amb adolescents. Jo era un tema que no volia treballar, perquè, bueno, experiències personals amb la meva adolescència no, era un tema que no m'agradava gaire. I vaig començar a treballar aquí, em van posar un grup d'adolescents i va ser com, bueno, vale, va, vamos. I ha sigut, al final, doncs, ara no vull deixar de treballar amb joves. És veure's reflexat, veure l'Aitor del passat una mica reflexat amb els adolescents d'ara, veure que és una etapa al final i que tots els adolescents tenim potser les mateixes problemàtiques o les mateixes ratlladures en la cabeza. I he après molt com a... O sigui, també com acompanyar-los en aquest procés, però també per mi ha sigut una mica reconciliar-me amb l'Aitor adolescent, que és molt guai. Yeah.